com cada matí a partir d'ahir. Gerard Jofre, molt bon dia, Helena. També el tindrem ara, el ja el tenim bon en directe. Dia, Gerard Jofre, què ens expliques avui? Bon dia, Sergio. Què tal? Com estem? Bon dia. Us vinc a explicar l'acudit del dia, aviam què t'assembla. Vale? Vinga, tot teu. Aviam. Esto es un tío que va al médico y le dice, doctor, digo, me siento viejo, feo y gordo. Digo, ¿qué tengo? Digo, mucha razón. Y ahora andaba en vídeo.